La Pobla de Claramunt celebra des de dissabte passat la 20a edició de la Setmana de la Gent Gran. Des de la Regidoria de Benestar Social i l'Associació per l'Oci de la Gent Gran s'han organitzat un seguit d'activitats que es tancaran amb un dinar en homenatge als pobletans de la tercera edat. El programa ha començat amb la missa cantada i el concert de la Coral Llantia el dissabte i s'ha reprès dilluns amb l'activitat Juguem Plegats, realitzada a l'Ateneu Gomercín Bisbal i que ha inclòs jocs i tallers destinats a potenciar l'intercanvi generacional entre avis i infants. La Sala Municipal d'Exposicions acull fins dissabte un recull fotogràfic dels 20 anys d'aquesta iniciativa. A més, la Setmana de la Gent Gran de la Pobla inclou representacions teatrals, humor, ball, bingo i una excursió guiada a Tarragona.